Després de 3 dies de recerca, avui a hora baixa s'ha confirmat la pitjor notícia. Han localitzat mort el pilot Antonio Alfaro. El cos és dins de l'avioneta, a la mà, a 60 metres de profunditat a Cala Roma Garal. Connectam en directe a la costa pollencina i a Maria José García. Bon vespre. Bon vespre. El vaixell Neptuno de l'Armada Espanyola ja és de camí a Mallorca. Està previst que demà al voltant de les 7 del capvespre comencin les tasques de recuperació del cos sense vida del pilot i de l'avioneta de l'Ivanat. Han estat localitzats avui migdia a Cala Roma Garal, a uns 8 quilòmetres de Cala Sant Vicenç, a 2 milles de la costa. Nosaltres ens hi hem intentat apropar creuant la finca de Ternelles cap a Cala Castell. S'han localitzat a 60 metres de profunditat per un dels bucs caçamines de l'Armada, especial desplaçats aquí a Mallorca en aquest operatiu especial de recerca sense precedents, i clau serà també la contribució d'aquest buc Neptuno i dels seus bussejadors, que seran els encarregats de reflotar el cos sense vida del pilot Antonio Alfaro i d'estudiar la viabilitat de com poder recuperar l'avioneta de l'Ivanat. La incorporació aquest matí de les fregates caçamines Tamber i Tajo ha estat la clau. Després de 70 hores de recerca, al voltant de la 1 d'avui migdia, el sonar detectava l'avioneta de l'Ivanat desapareguda a la zona de Cala Romaguera, al fons de la mà. L'han localitzada a 2 milles de la costa, a uns 60 metres de profunditat. De moment, no se sap què pot haver passat. Les imatges són bastant fiables, però el que és l'avió s'encontra en un estat de conservació. Ara, ja t'ho dic, hem d'analitzar-la. El rescat del pilot i de l'aparell serà complicat. Cal la intervenció d'una altra embarcació, el Neptuno, que ja ha sortit de Cartagena i arribarà a la zona que està marcant les dues fregates de Maura Baixa. I este buque tiene la capacidad de extraer tanto el cuerpo como el avión. Primero se realizará la extracción del cuerpo y después, al día siguiente, se realizará la extracción del avión. El germà del pilot, Noel Alfaro, ha volgut agrair els esforços dels equips de rescat, que han mobilitzat 300 persones per cercar Antonio per terra, mar i aire. Llegamos aquí agradeciendo el esfuerzo y nos vamos agradeciendo el esfuerzo, ¿vale? El final ha sido el peor esperado, pero no podemos dejar de estar unidos a esta isla de por vida, ¿vale? L'avioneta va desaparèixer dimarts a hora baixa quan sobrevolava Cala Sant Vicenç. Ja feia dies que des de l'operatiu ens deien que no entenien per què no es va activar la balisa de rastreig. En teoria ho ha de fer automàticament en cas d'impacte o quan toca l'aigua. Si ho hagués fet, hauria estat molt més fàcil localitzar-lo. El cap del Centre de Coordinació de Rescat de l'Exèrcit de l'Aire ha confirmat que s'obrirà una investigació. Es temprano ahora para sacar conclusiones. Hay que esperar a una investigación. Después de esa investigación se verán cuáles han sido las causas, tanto del accidente como del posible retraso de encontrar la aeronave en ámbito marítimo. Pero ahora, como comprenderá, es muy temprano. Hay que esperar a la investigación. Desde dimarts, l'U2 había rebut 2.000 telefonades de ciutadans que asseguraven haver vist avionetes a la badia de Pollença, i en alguns casos, a més, explicaven que la nau s'apropava molt a la mà i que després no pujava. Telefonades com la d'aquesta dona. No estic gaire segura del que vaig veure, però jo era a la platja de Formentor dimarts hora baixa i mirava els hidroavions perquè m'agraden molt. Vaig amb els binocles i tot el temps miro les avionetes, com arriben, agafen aigua i s'enlairen. Les observava amb una amiga i en vàrem veure una que es posava damunt l'aigua, surava. Va estar una bona estona surant. Era una milla de Formentor, més o manco. De sobte, va desaparèixer. No la vàrem veure enfonsar-se. Vàrem estar una bona estona mirant amb els binocles per tota la costa i ja no la vam veure més. Vàrem pensar que era estrany, que potser l'havia tapat alguna barca, però la vàrem perdre totalment de vista. Però l'U2 ja havia descartat que es tractés de l'aparell que pilotava Antonio Alfaro. I anem a veure per què. Aquesta és la darrera posició, color blau, la teniu, on es va detectar l'aeronau. Estan parlant de la Serra de la Font, aproximadament molt a prop de la vall de Ses Fontanelles. Aquí és on el varen perdre la pista, per això en aquell primer moment la recerca va ser per terra, perquè era el darrer senyal que havien rebut. Després s'amplia la recerca perquè no troben res en aquell primer moment.
Cala Sant Vicenç va ser durant un moment el primer punt en el qual es varen adreçar i ja després varen ampliar la recerca per la mà, però via aèria. La veritat és que els avions de l'Exèrcit de l'Aire varen volar a tota hora, nit i dia. Però finalment l'han localitzada aquí, a 2 milles de Cala Romagueral i a més 60 metres de profunditat. És clar, els avions, per molt que hi passassin per damunt, no la podien detectar. Ha estat bàsica, per tant, la feina de les fragates que han arribat avui de matí. Tenen un sonar en capacitat de fins a 300 metres i, per tant, són perfectament capaços de detectar l'avioneta i, a més, amb prou definició d'imatge com per confirmar que el pilot hi és adherit.